parlar de pental·ló modern en ja l'última entrevista d'aquest Tot Esport i ho farem amb la Laura Heredia, que ni més ni menys que és la primera dona de l'estat espanyol en participar en uns Jocs Olímpics en pental·ló modern. Benvinguda, Laura. Moltes gràcies. A més, que ja ets una veterana del Tot Esport. Sí, ara et sentirem. Perquè l'any passat, si no vaig malament, va ser l'any que va ser ambaixadora. A veure, que tenim alguns problemes. Això passa perquè ja és l'última entrevista, no ens havia fallat mai el micro. Sí? Ara. No passa res. Ara sí? Sí, ara sí. Doncs el que deia, que ets la primera dona de l'estat espanyol en participar en uns Jocs Olímpics en pental·ló modern, que a més l'any passat ja va ser ambaixadora aquí al Tot Esport, per tant ja coneixes això com, bueno, si fos casa teva, perquè has estat aquí a les 3 edicions, eh? Ets una de les fundadores, podríem dir. Doncs, Laura, benvinguda un any més. Parlem d'aquesta experiència, del fet d'haver estat olímpica, però sobretot del fet de fer història, de ser una pionera, d'obrir camí a la resta, de ser la primera noia que ha estat en uns Jocs Olímpics representant la delegació espanyola per pental·ló modern. Bueno, la veritat és que superfeliç de poder representar el meu país i el meu esport, que és el pental·ló. Porto molts anys practicant-ho i al final era un somni poder classificar pels Jocs de París. I bueno, un cop es va aconseguir, doncs cada cop ho veiem més a prop, ho vam treballar superbé, vam treballar molt dur, amb molta disciplina i determinació i bueno, vaig arribar en la meva millor versió pràcticament. Vas arribar a aquests Jocs de París i quines eren... Com ho vas viure? Perquè, evidentment, no sé si vas poder estar a la cerimònia d'inauguració pel tema que havies de competir ja. A la de clausura hi vas poder-hi ser? Sí, a la de clausura sí. A la d'inauguració no, perquè tenies la competició ja només començar, oi? T'estaves acabant de preparar? No, a la inauguració no vaig poder assistir perquè si no m'hauria d'haver quedat a la Villa Olímpica pràcticament 3 setmanes. Llavors no tenia cap sentit, preferíem... Arribar més tard, quedar-nos a casa, menjar el que sempre menjàvem, tenir la nostra rutina, les nostres instal·lacions. Llavors vaig arribar tan sols 3 dies abans de començar la competició. I com es viu un moment com aquest? Ja no et dic el moment de sortir a competir, perquè evidentment l'escenari és totalment diferent a qualsevol altre poble, però només més que res ja per l'ambient que hi ha, pel que es respira, sinó en el moment aquest de veure que hi ha les millors, que us esteu jugant unes medalles olímpiques, el tema de viure la clausura d'uns Jocs Olímpics. Com ho vas viure tot això? Com ho recordes? A veure, va ser una experiència molt bonica. També he de dir que em va fer molta il·lusió compartir-ho amb el meu germà gran, que ell també és expentatleta, i bueno, ell va estar als Jocs de Tòquio i ell em va acompanyar com a entrenador. Llavors, bueno, vam viure l'experiència junts, diferent, no? Sempre ens havíem imaginat els dos com a esportistes visquent als Jocs Olímpics, però bueno, aquesta vegada ell es va despedir així de l'esport i en general va ser una experiència molt maca. Vaig poder conèixer molts esportistes, poder estar amb tota la selecció, que al final érem uns 300 i pico, que van participar als Jocs d'Espanya i la veritat és que molt xulo. La competició també va ser molt emocionant, poder compartir-ho també amb la meva família, amb els meus amics que em van poder venir a veure, i és un ambient que ja només arribar-hi s'hi respira una altra cosa, no? Vull dir, no recordo cap competició que s'hi pugui assemblar i la veritat és que va ser molt xulo. I esperem que sigui el primer de molts Jocs Olímpics. Laura, expliquem el pental·ló modern, perquè dius a la gent pental·ló modern, i a veure, hem d'anar tenint clar quins esports hi ha, perquè molta gent encara pensa que són proves d'atletisme. No, pental·ló modern és un esport que fa molts anys, és dels primers que hi ha hagut en els Jocs Olímpics, per tant té moltíssims anys. Expliquem quines proves hi ha i sobretot el fet que hi ha hagut un canvi molt important en una d'aquestes proves. Expliquem-ho. Al final el pental·ló modern és un esport que està format per 5 disciplines, que és la cursa, la natació, el tir amb pistola, l'esgrima i fins ara l'equitació, que era salt eqüestre, i va ser creat especialment pels Jocs Olímpics moderns, per Pierre Coubertin, i per primer cop va ser estrenat el 1912 a Estocolmo, i en dones per primer cop va ser olímpic el 2000 a Sydney. Llavors, també per això una mica jo he sigut la primera dona espanyola dins el pental·ló de la història que ha pogut ser olímpica. I al final són esports molt diferents entre ells i sí que és veritat que París era l'última competició en què anàvem a tenir equitació
I ara, a partir de llavors, tindrem cursa d'obstacles, que perquè us feu una idea és com Ninja Warrior, ¿vale? Ens anem penjant a les barres, llavors, clar, no té res a veure amb l'equitació, però bueno, al final és un repte que ens hem de prendre amb molt de carinyo i ens hem d'adaptar a aquesta nova disciplina. És el que dius, és que no té res a veure amb l'equitació. Va ser la prova d'equitació, precisament la que et va fer anar malament a París. Si no hi hagués hagut aquesta prova, potser estaríem parlant d'una altra cosa, però va ser el que et va descartar completament pel podi, quan et van dir que segur que ja no era olímpica ni que no continuava el 2025. Bé, que ja ho sabíeu, no? Abans d'anar als Jocs ja sabíeu que era l'última, però suposo que en el fons vas pensar ojalà no hagués sigut aquí l'equitació, no? Perquè el cavall no va acabar de respondre com havia de respondre. Sí, bueno, al final als Jocs Olímpics nosaltres tenim dues fases, no? La semifinal i la final. Ens classifiquem 36 i passem 18 a la final. I a la semifinal la veritat és que la vaig gaudir moltíssim, va sortir tot superrodó, m'ho vaig passar molt bé i l'equitació la vaig guanyar a la meva semifinal. I resulta que el dia següent, doncs, bueno, suposo que el cavall estava cansat, no era el seu millor dia i al final s'ha d'entendre perquè és un ésser viu i a l'escalfament sí que és veritat que no vam congeniar gaire bé comparativament amb altres ocasions que he competit i bueno, un cop vaig sortir a pista doncs el cavall no tenia el dia i amb 3 reusses, que vol dir que no va saltar 3 cops, em vaig quedar eliminada i fora del podi o de poder obtenir el millor resultat possible, no? Perquè expliquem-ho, Laura, el cavall no és teu. El cavall en pantaló modern el que fan és que a cada lloc on es fa una prova hi ha una cita important, doncs el cavall us el deixen, diguéssim, són cavalls ja experts en aquest tipus de proves d'equitació i el que has de fer és en 20 minutets o en molt poc temps conèixer i adaptar-te i donar-li la confiança al cavall perquè pugueu competir de la millor manera possible els dos i evidentment doncs això no és fàcil d'adaptar-te a un cavall nou cada vegada. No sé si a semifinals és un i a final n'és un altre, és a dir que vas tenir 2 cavalls diferents en 2 dies i això encara implica més dificultat a tot plegat, no? Realment, des de fora sembla una bogeria i ho és, no? Ara mirant-ho en perspectiva, perquè al final és supercomplicat adaptar-te amb tan sols 20 minuts a un animal que no coneixes de res i ell que també s'adapti a tu, no? Perquè pot ser que pel teu tipus de munta que no estigui a gust i decideixi no col·laborar i és el que em va passar a mi a la final. En canvi, a la semifinal, superbé, molt bon feeling amb el cavall i va sortir tot molt bé. Clar, això es feia també una miqueta perquè el cavall no hagués de tenir desplaçaments per cuidar al màxim possible l'animal, tot i que finalment ha estat pel fet aquest, de que no s'utilitzessin animals, doncs que s'ha acabat prescindint d'aquesta prova, de les 5 disciplines d'aquesta, doncs en el pantaló modern. Tu creus que això et beneficiarà o com ho veus, aquest canvi? Jo crec que sí, mirant els resultats d'aquests últims 2 anys, de les últimes 2 temporades, realment el que ha fet que no estigués al podi ha sigut l'equitació. No perquè fos una mancança per mi, vull dir que fos un punt dèbil, però sí que és veritat que és complicat que tot surti molt bé, que tot surti rodó en aquella competició, no? En aquell moment. Llavors, la veritat és que jo l'he gaudit molt, he disfrutat aquesta disciplina i també quan l'he competit, però poder no he tingut la millor de les sorts últimament i anem a veure què tal amb la cursa d'obstacles, que al final només dependrà de nosaltres, una mica també del temps perquè es farà a l'exterior i a veure què tal ens adaptem. Clar, és que és això, que almenys dependrà de tu i no de l'estat del cavall que et toqui en aquell moment. Has parlat abans del teu germà, que és una peça clau i fonamental en la teva carrera i en la teva trajectòria. Evidentment vas començar el pantaló modern gràcies a ell. Com van ser els inicis? Doncs jo vaig començar amb tan sols 5 anys, el meu germà va començar amb 10 i ho practicàvem a l'Escola Llor, que és on hem estudiat tota la vida i una mica gràcies a ell va ser qui em va impulsar a començar-lo a practicar, ja que se'm donava bé córrer de petita i amb 5 anys, que va ser el moment en què jo vaig poder decidir a la meva escola
quina extraescolar practicar, doncs al Pentaldó hi havia un club i bueno, vaig començar i se'm donava bé i t'enganxes, no? I al final ho disfrutava molt entrenant, amb el grup de nens que hi havia també entrenant amb mi i m'hi vaig quedar, no? I aquí estem. Perquè la gent dirà, si vull practicar pantaló modern, com ho he de fer? On he d'anar? A on m'adreço? Com es fa? Bueno, al final, ara cada cop hi ha més clubs aquí a Catalunya i arreu d'Espanya. Sí que és veritat que fins ara doncs, era una mica més complicat, però tenim diversos i l'escola Llor, que al final està super a prop de Barcelona, que qualsevol nena es podria apuntar a començar-lo a practicar, no? A veure què tal se li dona, si li agrada i si se li adapta una mica en el seu dia a dia, no? També. Tu ets conscient, Laura, que gràcies a tu aquest esport segurament creixerà, perquè t'hem vist en jocs i això ja és un aparador brutal i segurament molta gent s'haurà fixat en aquest esport que potser no sabia ben bé en què consistia i a més pel fet de ser noia, que és un esport també molt adequat per les noies, que és molt vistós i molt maco de veure per una noia. Creus que això haurà ajudat? Perquè no sé si n'ets prou conscient, però de ben segur que haurà ajudat. Sí, jo crec que sí, sobretot m'he donat compte després dels Jocs Olímpics a París que al final, bueno, considero que va ser una mica una desgràcia el que em va passar amb el cavall, no? Perquè no era una possibilitat, no? Vull dir, tots els pentatletes, sempre que anem a competir, som conscients... No hi penses, no?, que pot passar. Som conscients que ens pot passar i que era una mica la por de tots, però no t'imagines que et toca a tu en aquell moment. I en la final. No? Exacte. Llavors, bueno, un cop va passar, em vaig donar compte, rebent molts missatges, els meus pares, el meu germà, els escrivia moltíssima gent, que es deia, ostres, hem vist a la Laura i la veritat és que és un esport superbonic que a partir d'ara seguirem, no el coneixíem i també com vaig poder afrontar aquella situació, no? Com em vaig poder sobreposar, jo crec que això també doncs, va ser un exemple de superació i també jo crec que vaig ensenyar una mica la cara cruel de l'esport, no? Que no sempre és bonic i que a vegades només el públic veu la punta de l'iceberg i en aquest cas es va poder veure una situació que ningú s'imaginava. No? Llavors, només per aquest fet jo ja sóc feliç que es vagi poguent donar a conèixer el pentatló i a poc a poc anirem creixent i l'anirem seguint més. Segur que sí. Ara tu parlaves del moment difícil aquest del cavall, perquè evidentment et descartava pel podi, però és el que diem, és que, clar, només hi ha 3 vencedors. És molt difícil a nivell mundial poder acabar accedint al podi. Per tant, el més normal és que la resta de participants no acabin accedint al podi. I potser a vegades quan practiquem esport no en som pas conscients de tot plegat, del difícil que és acabar arribant a un podi. I tu dius, ho vaig portar molt bé. I és que en el fons potser l'esport és això, no? Una miqueta, saber les adversitats que hi són, saber-les afrontar i sobreposar-te i això et fa més fort. Per tant, a la propera ja sabràs que pot passar qualsevol cosa, que pot sortir qualsevol imprevist i a partir d'aquí el que fa també és créixer com a nivell personal. S'ha de ser molt versàtil per practicar el pantaló modern perquè és el que diem, són moltes les disciplines. És l'esport més complet? A veure, podríem dir que sí, va ser format d'aquesta manera i escollint aquestes 5 disciplines tan diferents justament per això, perquè se'ns defineix com l'atleta més complet, però al final al món de l'esport hi ha disciplines molt diferents i en el nostre cas sí que és veritat que dins de la competició tenim un imprevist, t'has de sobreposar, has de fer un reset i anar per la següent disciplina. Llavors jo crec que és la complexitat i al final és el que marca la diferència dins de la mateixa competició entre nosaltres. Has estat olímpica, que això ja és el top, podríem dir, però potser el punt d'inflexió de la teva carrera, no sé si diríem que va ser l'Europeu de Cracòvia el 2023. Creus que allà va ser quan de cop la teva carrera va anar directament cap a dalt? Sí, vaig tenir una temporada molt bona, el 2023, vaig quedar quarta en una Copa del Món i allà és quan em vaig donar compte que podia estar entre les millors, perquè vaig tenir moltíssima regularitat, vaig estar en un top 7 durant tota la temporada i quan va arribar a l'Europeu, que era la competició en el que ja em podia classificar pels Jocs Olímpics per plaça directa, doncs jo vaig arribar amb moltíssima seguretat, vaig arribar molt forta i vaig dir, ho faré aquí i si no, doncs tindré altres oportunitats, no? Però
tot m'acompanyava. Llavors crec que es va donar el moment perfecte com per fer-ho en aquell moment i a partir de llavors doncs, crec que això em va donar moltíssima seguretat i em vaig poder confiar molt més en mi, en el meu dia a dia i amb la gent que també m'està ajudant, no?, per arribar a la meva millor versió. I allà vas aconseguir aquesta medalla de plata en aquest europeu, per tant, important perquè vas aconseguir pujar al podi, que és el que diem que no és gens fàcil. Correcte. I al final era una competició de moltíssim nivell perquè tothom es volia classificar allà, no?, pels Jocs, i només les 8 primeres anirien a París per plaça directa en aquell instant. Llavors, la veritat és que molt bé. Has estat olímpica, que és un fet molt important, i ara la gent es pregunta, a veure, si jo tinc un fill, m'acaba sent olímpic, això com repercuteix en el dia a dia? Es tenen ajudes, es pot ja dedicar 100% a l'esport i no ha de pensar en altres coses, o tot i ser olímpic la cosa es complica? A veure, jo crec que depèn molt de l'esport. De l'esport, clar. I també en el país on ens trobem, no? Tenim la mala sort que en aquest país no és dels millors països d'Europa en què inverteix realment en l'esport, que fan un esforç perquè sortim endavant i tinguem les millors condicions. A poc s'està treballant, s'estan millorant coses, sí que hi ha beques que t'ajuden, no?, a portar aquest dia a dia, que tot sigui més fàcil, però el fet de ser olímpic no et soluciona la vida, al final jo ho faig perquè m'agrada, perquè gaudeixo i perquè al final era un objectiu que sempre he tingut des de molt petita i també sobretot compartir-ho amb el meu germà, que ha sigut una mica que hem anat els dos junts de la mà. Però a poc suposo que les condicions aniran millorant. Que és una pena, Laura, perquè si has obtingut resultats per anar a uns Jocs, doncs tot hauria d'acompanyar una miqueta perquè t'hi poguessis dedicar professionalment 100% per poder tornar a aconseguir una plaça i tornar-hi a ser. Ja en esports, com tu dius, privilegiats, que sí que ho poden aconseguir, doncs tant de bo algun dia tots els esports tinguin aquest reconeixement. Des de que vas començar fins ara, però, has vist evolució en el pentatló? Han millorat les coses? Sí, no en el pentatló en concret, sinó en tots els esports en general que no són futbol, tennis, que estan com en una altra lliga i funcionen d'una altra manera i depenen d'altres institucions. Sí que trobo que a mesura que vas fent resultats a nivell internacional, doncs sí que comences a tenir més ajudes, i et comencen a mirar amb millors ulls, però és el que et dic, al final, si no has quedat campió olímpic, no és tan fàcil, m'entens? O sigui, ha de sortir bé als Jocs. És una cosa complicada. Sí. Veurem, doncs, si en els propers anys podem aconseguir que els diferents esports tinguin el recolzament que es mereixen econòmic de les institucions o de qui faci falta per poder fer que us pugueu dedicar al 100% a això. L'objectiu, claríssim. Los Angeles 2028, suposo que a vegades diem l'objectiu claríssim, però clar, és que pel camí hi ha mundials, copes del món, europeus, i això també és molt important, però clar, el somni de poder tornar a ser olímpic suposo que te'l tornes a marcar a banda d'anar aconseguint tot el que puguis mentrestant al llarg d'aquests 4 anys. I tant. Al final l'objectiu a llarg termini és intentar classificar de nou als Jocs Olímpics de Los Angeles, com dius tu, que són d'aquí 4 anys. Al final el cicle és molt llarg. Crec que la prioritat és mantenir la motivació i les ganes per arribar-hi. Llavors estem treballant això en el nostre dia a dia i al final també la motivació la mantenim proposant-nos petits objectius com competicions com serien Copes del Món, Europeu, Mundial i intentar obtenir el millor resultat possible, que també d'aquí obtenim les ajudes que ens faciliten el camí fins als Jocs. Clar, i en el fons també diem els Jocs Olímpics perquè és el millor que et pot passar, però és que en un Mundial t'acabes trobant amb les mateixes rivals que en uns Jocs Olímpics. Per tant, també és el moment de trobar-te i veure com estan elles i com estàs tu. Correcte. Doncs, Laura, moltíssima sort, felicitats pel que ja has aconseguit i aniràs aconseguint moltíssimes coses més, però ja pel fet de ser olímpica, de ser pionera, d'obrir camí a la resta de noies i de la resta de gent que es vulgui aficionar al pantaló modern, doncs ja t'hem de felicitar àmpliament. Moltíssimes gràcies per ser aquí una vegada més al Tot Esport. Un fort aplaudiment per la Laura, que ara estarà signant autògrafs a la zona central. Laura Heredia, la primera dona de l'estat espanyol en participar en uns Jocs Olímpics en pantaló modern. Gràcies.